Vinga, va, som-hi. Dream Team que falla el primer, per tant 0-0. L'amiga d'en Jaume està que se sale, eh? Sembla de porcelana. No, que no l'heu portat, eh? Què l'heu fet? Cap a dintre? I ara ni s'immuta, tu. Un 1. La volta no ha acabat d'estar de top, eh? També dona un, per tant, empat a un. I dos més, un també, perdó, perdó, error meu, un que puja el marcador, 2-1. Màquina! Per l'US Team. Molt bé, eh? Visto grabado ya. Puta, malabares. Algo, algo. ¿Pero dónde saca? No tiene que sacar de la línea. Es el porter, atención. Y capa dintre. Un mes, 2-2. Un poco más le mueve la línea. Portero, lero, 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 portero, lero, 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 portero, lero, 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 portero, lero, lero. Cap a dintre, ara sí, 2, 4-3, 4-3. Vaya, no mires, tio. Màxima emoció fins al final, aquests 3 ens deixen descansar. Voltar-te segur, eh? La terrisca, li tira directe i la para. I la para, demana perdó al company. Que els companys no semblen molt tan preocupats, per tant, no pateixis. A veure, veus? Ahí està, sí senyor. Aquesta l'actitud, els companys, un 10 per vosaltres. Portero, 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 portero. El camuflat de Sarrià. Cap a dintre. Un torn a arriscar. Lopeta o no lopeta? Lopeta, lopeta. Cap a dintre. Porter aquest arrisca a tope, eh? Sí senyor. Lopeta. Mira les portades, ens parla la pilota. Vinga. Un espontàneo no s'ha de la jugada de Catalunya. No, ja ho sé, ja, home, ja ho sé. Ja, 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 ja. Seguim amb els penals, eh? Això no s'acaba fins a última hora. A veure, a veure, a veure, jo vol portar les seves cartes. Vinga, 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 vinga. Penal, Fiori! No, home, no, sense porter, Pere, què dius? El porter reserva. Vinga, portero, un poco disostant. Arquero, arquero. Arquero, estàs bé o no? No, és... Uy, uy, uy. Quieta, para. Que s'ha tirat la negra, que s'ha tirat la negra. Mira, penal. Vinga, nois, tranquil·litat, sisplau. Ulleres fora, vinga. La negra, la negra. Ponia la negra. Portero. Cap a dintre. Finalitza el partit. Victòria de l'US Team per 2-1.
I ara sí que ja tenim... Vinga, vinga, vinga!